Mira de l'esquerra. No, ha passat per sobre. Ostres, quin ball d'avions hi ha ara mateix aquí. Ara sí. Mira, un altre. No parece. Ai, que no el pillo, tu. És que no el veig. El veus? On Coño, és? no es la vida como camarógrafo. Ara, cony. Pues hi ha un ball d'avions ara mateix. 4. És que s'acosta la nit, si no... Ara, sí. I l'helicòpter també hi és. Hi ha un merder de coses volant. Allà que van, en tren. Mare meva, quin sarau. Aquest és el que... Mira, 2 helicòpters. Aquest és el que mata al front, sí. Mare de Déu, que bonic.
Ara, deixa anar. Ula! Malament. Que les que vas a no menjar-se la... Però és que allò és ple de torres d'alta tensió, és que estan jugant amb... Per això, no, per això està fent aquesta alçada. Anava a dir, està jugant amb foc, no, però ja m'entens, saps? Per això està... Té la seguretat. No sé, espero que la seva família els estimi moltíssim. Ves a per primer. Hola, mira com baixa en picat. Que coño no puedo echarle huevos, ¿eh? Ya.